Com n'és d'important negociar amb els nostres fills i filles? Avui intentarem resoldre dubtes sobre aquest tema. Ho farem amb l'ajut dels nostres experts, Jordi Sierra, Roser Sellers i Eva Bach. I també coneixerem com s'ho fan les famílies, algunes amb adolescents a casa i d'altres amb infants més petits. Comencem! Yes. Va, talla, anda. Per a la vida cal negociar, amb la família, amb la parella, les amistats o a la feina. Amb els nostres fills i filles també cal que negociem i arribem a pactes, sobretot quan són adolescents. Avui coneixerem els Garcia Bagué, una família de pares separats amb un fill i una filla. Amb l'Elies, el més gran, és amb qui toca arribar a acords. Quina mena de coses es poden negociar i quines no? Hi ha coses que no em deixes negociar. Hi ha coses que no es poden negociar. No? Com, per exemple, a veure, si jo treballo, cadascú té el seu rol, no? Jo treballo i, per tant, vull dir, les despeses s'ha de pagar tot a casa, no? I tu, el teu rol és estudiar, treure bones notes... No, no, gotes, no em queixi, no em no, això. I tant. Això, no es, això no es pot negociar. S'ha de negociar. Però, clar, no s'ha de negociar tot. Hi ha coses que són negociables i hi ha coses que són innegociables. Quines? Doncs cada família haurà de decidir quines per ella formen part d'aquestes que es poden negociar i quines altres formen part de les que no es poden negociar. Un motiu de conflicte habitual entre pares i fills és l'hora de tornar a casa. Gairebé sempre s'ha d'intentar arribar a un acord. Nosaltres després amb el cotxe. Quin pal ni pal? Bueno, però és que pujar primer amb el tren, després em dius baixar amb el cotxe, Bueno. Que Mentre sàpiga amb qui està bueno, i sí. què és el que estàs fent, i més o menys i tal, de vegades li envio un whatsapp, li dic, a quina hora tornes? Ui, Marta, em diu Marta, ah, Marta, no ho sé, les 3, tipus 3, tipus 4, i jo me'n vaig a dormir, perquè confio Clar. en ell i ja, ja tornarà, no? Però els meus pares ho van fer així i jo també ho faig amb ell. No. Però hi ha cops que m'obres preocupada. Home, sí, hi ha dies que potser sí que, que preocupes més, però en principi no. no oh, fins, a, fins a les 12. Tots arriben més tard. Tots arriben més tard. Uh, primer, què vol? Quina és la seva opinió? Quina és la meva opinió? Que ens estem parlant del mateix? Ell de què m'està parlant? Que vol més llibertat? i el que vull és més seguretat. Val? Vull dir, I ens en donem compte que possiblement a la seva edat d'aquest adolescent eh, les normes no ho complirà al 100%. Vull dir, no arribarà a les 11 en punt. Segurament que arribarà a les 11 i 10 o a les 11 i quart. I això també li fa que a ell li serveixi com per explorar aquesta mena de, de flexibilitat i ser quins pares tinc, puc, no puc. Quan els fills exigeixen coses que no estem, que no estem d'acord, si són coses d'aquestes que considerem que no, que no tenen volta enrere, perquè per nosaltres és una decisió o una idea molt ferma, doncs els hi hem de dir que poden protestar, que es poden queixar, els hi hem de permetre que rondinin, que es queixin, però els hi hem de dir que de moment allò es mantindrà. Nosaltres mantindrem aquell no o mantindrem aquella norma, però, per, però entenem que allò els, els desagradi. Què passa si el fill o filla no respecta els acords pactats? Com han d'actuar, llavors, les famílies? El càstig és una mesura adequada? Tanta play i tanta història. No? Ah. Ah, així, així canviem. Canvies, vaja, canvies tu de rotllo. Uh, vam pactar una hora d'anar a dormir, però tema mòbil tema, hi ha un programa a la tele, no? el Top Chef, o no sé quantos... Tema d'estudiar no el treus, eh? també està, eh? el d'estudiar. De tema d'estudiar poques vegades, perquè eh, no. normalment és per altres temes més d'oci, diguéssim. Però, bueno, s'hi ha d'estar una mica com un sergent, allò, a l'hora pactada, anar cap allà, què? Com va la cosa? Ja és l'hora, no? Eh, això costa, és el dia a dia. Els acords hem de ser... Eh, aquí és que hem de ser ferms i inflexibles, i quan arribem a un acord, hem de contemplar la possibilitat de que no es compleixi i ja marcar quines conseqüències se'n derivaran. Amb la qual cosa, si nosaltres hem pactat que ha d'arribar una hora a casa i que si no compleix eh, amb això eh, tindrà unes conseqüències, aquí hem de ser inflexibles. No podem afluixar, eh? perquè després ja hem perdut la batalla. Aquí hem d'utilitzar una miqueta el... Si podem dir, diem-li, les estratègies que pot tindre un adult per convèncer-lo de les avantatges o els problemes que pot ocasionar allò que no ha arribat complint. Val Vull dir, eh, recull l'habitació, no l'has acabat recollint i ens acabem discutint, no em fa cas, doncs, bueno, canviar completament el rol i poder-li agafar i explicar-li bé, i fins aquí, ja t'ho he dit una vegada. Val? També, ja la gran tàctica tècnica, que jo moltes vegades dic a on no arribi l'amor, que arribi l'humor. Una de les coses que ha de comportar una bona negociació és que prèviament pactem conjuntament unes conseqüències justes i raonables per si assalten la norma. Això és molt important que ho fem abans. Igual que pactem la norma, pactar unes conseqüències per si se l'assalten, perquè si ho fem abans, ho fem en un moment de diàleg, de tranquil·litat, de calma. Si ho fem després, sona més a càstig, sona més a venjança per part nostra. Si ho fem abans, entra dintre del pacte. I si, si és una cosa molt flagrant, una cosa que, hem, que havíem dit i finalment no, no es fa i tal, a mi em costa molt, ja, ja ho sap, em costa yeah. moltíssim el tema dels, dels càstigs. Amb el seu pare és una altra cosa. casa del seu pare eh, és bastant més, no? bastant més estricta. Hòstia límpia. No no, no, no. No és veritat, no és veritat. No, bueno, és més... és que és més autoritari. Mm -hmm. A mi em costa, no és... eh?, el tema del càstig. Però, clar, t'has de mantenir, perquè, si no, perds la, la credibilitat, no? Però sí, treure alguna vegada sí que hem, que hem hagut de treure la Play, que és el que més ràbia fa, perquè... No? O el mòbil, el tema del mòbil tema sí que és... Món, és, és sap, eh? Això fa mal, eh? Per tant, penso que del moment que comencem a oferir la possibilitat de negociar, per tant, vol dir que els escoltem, que tenim en compte les seves opinions, que tenim en compte les seves necessitats, hm, implica també dir, val, i si no, què? Si no fem això que hem, que hem pactat, què passarà? I que ells també hi puguin dir què els hi sembla una conseqüència justa i raonable. Per mi el càstig no serveix gairebé de res. Serveix d'alguna en el moment concret però posteriorment no serveix. El càstig cada vegada ha de ser més gran, el càstig cada vegada ha de ser més contundent, el càstig cada vegada ha de ser més desmesurat. Tot i així, a la llarga, no serveix. Jo crec que quan un fill per sistema se salta una norma o ens desafia, una de les primeres coses que hem de fer és tractar d'esbrinar eh, què significa aquesta conducta rebel i desafiant sistemàtica què hi ha darrere d'aquesta conducta rebel i sistemàtica, què ens està dient, què pot estar necessitant, què pot estar sentint que no ens ho sap expressar d'una altra manera. S'ha de passar, jo sempre dic que l'adolescència s'ha de passar, és una etapa maca i que també l'hem de saber gaudir, però és una etapa en què els nostres fills doncs, estan construint la seva identitat, tenen una revolució hormonal, una sèrie de canvis fisiològics, psicològics, a tots nivells, tenen canvis d'humor, impulsivitat, etc. I tot això els pares Uh, ho hem d'entendre, però aquí és molt necessari arribar a acords precisament per això, per tots aquests canvis s'estan fent adults d'alguna manera. I és més important encara arribar a acords. Què passa? Que si ho hem fet des de petits serà més fàcil. Ho tindrem molt més fàcil a l'adolescència. Sí. Parlem ara amb una família que té clar que s'ha de començar a negociar quan abans millor. Anem fins a Torrella de Montgrí, on viuen els Fernández Pallet, per veure com actuen amb en Gerard, que té 3 anys. No, a vegades, més que negociació, són suborns. Sí. A veure, no, partim, que, partim que ni tot és blanc ni tot és negre. Sí. Hi ha d'haver unes normes i a vegades s'ha de negociar. Ni sempre se negocia ni sempre ens imposem per la força. Intentem, bueno, ell sap que hi ha unes normes mm, genèriques, mm, bàsiques, diríem, que ha de complir, i a vegades et trobes en situacions puntuals, que són noves o que no passen gaire sovint, a les que potser sí que negociem o subornem més aviat que negociem. Sí. El que és molt important que nosaltres mirem de fer-ho és sempre tenir la mateixa pauta. O sigui, ser conscients de que si marquem normes, nosaltres també hem de donar exemple. L'has d'educar en la responsabilitat i en que ell forma part de la família i en que la família sou un equip i que tothom ha de col·laborar i si ell veu que a casa tothom col·labora li serà més fàcil d'entendre-ho. Evidentment hauràs de posar-hi empatia de la teva part i hauràs de posar-hi paciència, però jo t'aconsello que quan abans comencis millor. No és fàcil, evidentment. Hi ha moltes coses que des de molt petits li dèiem i la gent ens deia però si no t'entén, és igual que no m'entén, ara no m'entén, però ja m'entendrà. Mm. Gerard, Gerard, carinyo, què passa si l'aigua surt de la banyera? Jo també surto. Yeah. Aquestes coses? Coses, Són petites coses que però a la llarga te simplifiquen molt la, la vida. Després hi ha la rebaqueria, si es tira a terra hi ha la rebaqueria. Per què me l'has castigat? Pues ara no vull, ara pues no sé què, ara pues no sé quantos. Cap problema, el racó de pensar. T'asseus aquí en el teu racó, penses per què estàs castigat i quan ho hagis pensat, vens i m'ho expliques. Sap que mentre està plorant no pot venir a parlar amb nosaltres perquè no l'entenem i no, no l'escoltem. Ell plora, nosaltres seguim fent la nostra vida tranquil·lament, que és dur, a vegades et costa molt, i a vegades està un minut i a vegades està mitja hora. Però, bueno, Funciona, cada eh? cop hi està menys. Clar, això ho fèiem ja quan tenia un any, que la gent m'ha dit, però si no us entén, no sé què... Bueno, però són hàbits que es van agafant i si ho tens ja per mà... Hem de començar a negociar des de ben petits. A vegades ens pensem que això de la negociació és una cosa que l'hem de començar a l'adolescència i resulta que si mentre han sigut petits hem sigut molt directius i no ens hem entrenat a negociar, que negociar vol dir molt de diàleg i molt d'escolta, a l'adolescència és molt difícil començar això. Per tant, des de ben petits hi ha d'haver moments en què nosaltres tenim en compte eh, la seva parcel·la d'autonomia i els hi donem un marge de decisió. Jo no li puc dir al meu fill que sempre ha sigut caixa o faixa. Val? Vull dir, això es fa així perquè, perquè ho dic jo perquè així em sento segur, que de cop i volta digui, doncs pues mira, ara com que ja té una edat, com que ja va a l'institut, ara ja puc començar a negociar. Si mai l'he deixat, com vull, com vull ara que tingui les estratègies o les capacitats per saber negociar? O al revés, que jo he sigut un pare molt permissiu i cada cop i volta li poso una sèrie de condicions. Espero i desitjo que tota la feina que fem ara faciliti eh, l'arribada a aquesta edat, perquè evidentment un nen que arribi als 13 anys sense normes i sense control, segur que l'adolescència serà molt més exagerada que un nen que sàpiga o estigui acostumat que a casa hi ha unes normes que s'han de complir. Esperem que per això és aquesta feina que fem ara amb previsió de facilitar-nos la, la, la feina. Home, tot ajuda. Casa, el col·le, els amics... Els Funes Granados són pares de l'Anna, de 8 anys, i el Pau, de 4. Amb la filla gran ho han de negociar tot perquè la nena els demana explicacions contínuament. Però fins on s'ha d'arribar amb les negociacions amb els infants? En quin moment s'ha de dir prou? Ho hem de negociar tot. Perquè ella ja és la primera que et diu a mi explica-m'ho, que si jo ho entenc et faré cas. Si no, no. I la psicòloga ens va dir que, que ho deixéssim de fer. Que li havíem de donar ordres, encara que no és el que val per altres persones, eh, això ho fas perquè tu dic jo, que sóc la teva mare i ho has de fer així. I vam estar una època molt gran fent això, eh? Sí, perquè és un problema. La, el problema de l'Anna, entre l'Anna i el Pau, la diferència està que l'Anna mm, necessita justificació i un cop li dones la justificació, ha el per què. Ja, però sí, és que això per allò, per mm, qualsevol cosa, i al final eh, ha d'arribar un moment diu, Anna, això es fa perquè tu dic i punt. Diguem, quan més grans, diguem-li que ja hem de negociar més més petits, diguem-li que necessiten uns límits molt, molt clars, i això a vegades vol dir que no podem negociar. També vol dir que no negociar, vol dir que l'altre té que saber molt bé el que vol, val? les dues parts tenen que saber el que volen i el que volen aconseguir amb això quan més petits, no tenen tanta capacitat com per poder decidir el que volen dintre d'alguns aspectes. Per fer-li entendre, uf, tu has sí. de, li has d'explicar d'una manera molt... Si no ho veu clar, ella, Molt professional, per dir-ho així, eh? Vull dir que... L'ha de veure clar, ella. Si no ho veu clar, per molt que li diguis, ho oblida I normalment, si no li interessa, <laughs> li costa, li costa veure-ho. O sigui que... Jo em passo negociant tot el dia des que em llevo perquè comença, no vull aquesta roba, no vull aquestes sabates. De vegades, mira, et poses això perquè jo crec que tu has de posar, i punt. Altres dies et despertes una mica més relaxada i li dius, a veure, Anna, si et poses això, després de et deixo que tu posis l'altre, perquè avui és millor que et posis això. I sempre em diu el mateix, i diu, a, a, a tu que m'esteda, me l'haig de posar jo, no? Doncs pues, ja està, que, i clar, és que en veritat... Té com una mica de raó, perquè no se't pot posar, però clar, si tu ja li has dit que es posi allò, és una manera de perdre una mica de, com d'autoritat. fins als 5 anys ja pot costar una miqueta negociar, perquè no són capaços encara d'arribar a tractes, no? Però a partir dels 5 anys ja es pot començar amb cosetes petites, com les tasques de la casa, amb el tema d'eures, i es pot començar a negociar i quan abans comencin millor. El que és evident és que hem de, hem de ser flexibles, hem de tindre molta empatia i hem de tindre la capacitat també de la fermesa de saber portar les rendes. Val? Vull dir, els nostres fills de petits necessiten límits. I això els fa sentir segurs. Però d'adolescents també necessiten límits. Bueno. Hem que no la mama, que sí. No m'agrada que les... Ara el que a mi em va molt bé amb l'Anna és dir-li, mira, ara tu ets la mare i jo sóc l'Anna. ¿vale? I jo he fet això. Diu, tu em renyaries? A mi em funciona més això que no pas tanta negociació. El, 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 dia és molt llarg i hi ha molt, mol, molts moments de conflicte i més quan estem tots el, molta estona amb ells, perquè com que el, em llevo jo, porto al col·le, dino amb ells, estic molt temps amb ells, sempre hi ha conflictes. I la veritat és que tanta negociació a mi no em funciona. Jo em va més bé dir això, de, de que es posi les meves sabates, no? que, que és el que diem. L'empatia és una de les, de les qualitats és una de les capacitats que la negociació ens ajuda a fomentar. L'empatia significa la capacitat de posar-nos en, el, en la pell de l'altre, o si més no, com dic jo sempre, d'entendre que l'altre té una altra pell, que pensa i sent, i sent diferent i actua diferent perquè està en un lloc diferent al meu i perquè es mira la vida des d'un lloc diferent al meu i té una experiència i té un bagatge diferent al meu sol posar-se en el lloc de l'altre, però també, clar, tu mira, ell mira els seus interessos, ja, lògicament, no? Penso que potser la millor manera d'entrar en empatia és posar exemples, no? I dir, a veure, te'n recordes de quan tu estaves en aquesta situació i no t'agradava? Doncs ara hi estic jo, no? Vull dir, intentar que, que et posis també en el, en el lloc de, de l'altre. La negociació, com que es basa en què contínuament hem d'estar establint un diàleg de què necessites tu, què necessito jo, què penses tu, què penso jo, eh, què t'agradaria a tu, què m'agradaria a mi, eh, doncs clar, fomenta aquesta empatia d'una manera natural. També fomenta l'autoconeixement, perquè un ha de poder parlar d'allò que ell vol i d'allò que a ell li fa bé i d'allò que a ell li convé. Per tant, l'empatia és una de les qualitats que més ens ajuda a desenvolupar la negociació. Però també la negociació ens ajuda en una altra cosa molt i molt important, i és que amb la negociació eduquem els nostres fills i filles per la llibertat, que no vol dir amb llibertat total, és diferent. Educar per la llibertat és educar perquè un sigui capaç d'escollir bé i d'escollir el bé o allò que li fa bé. I això, eh, la negociació hi ajuda molt. A banda de facilitar la convivència si es fa d'una forma correcta, la negociació és una eina que ajudarà molt els nostres infants durant la seva vida. Sí, divendres surto, divendres sortim, a final de trimestral i tenim la festa. Jo penso que està bé negociar, sempre, sempre. Serà una eina que els servirà quan siguin més grans. És a dir, si, eh, negociar vol dir eh, tenir arguments no? i, i plantejar-los i rebatre'ls quan, quan l'altre et diu els seus no? i arribar a acords. No? Per tant, també aprens a donar el braç a torça quan convé i quan veus que, que, bueno, que, tu també has de cedir una part. En la, en la negociació sempre hi ha eh, allò d'estirar de, la corda d'una banda i de l'altra i un ha de cedir perquè l'altre doncs, també cedeixi amb altres coses. Clar, quan, Uh, negociem, és molt probable que els fills opinin més que quan ho imposem tot. Però a mi no em sembla cap problema que opinin, em sembla molt bé, perquè uh, opinar vol dir simplement que nosaltres els escoltem que nosaltres tenim en compte allò que pensen, allò que senten, allò que desitgen, allò que necessitin. Ara bé, que ho escoltem i que ho tinguem en compte, no vol dir que haguem de fer cas de tot, que haguem de dir sí a tot, que ho haguem de consentir i concedir tot. Vol dir simplement que ens interessa escoltar-los. Està clar que negociar és una eina educativa importantíssima i que ajuda en el desenvolupament dels nens i nenes. Eh, els, en, els ensenyem a ser responsables, a actuar no per obligació o per imposició, sinó per responsabilitat. Els ensenyem a, a, a ser... A... Assumir les conseqüències dels seus actes, per dir-ho d'alguna manera. Els ensenyem a prendre decisions, a ser autònoms. Els estem preparant per la vida. Jo em considero millor negociador que ella. M'ha ensenyat bé. <laughs> perquè a vegades sí que em deixes... O sigui, tu et dones més mà de la que jo no. És veritat. I, sí, sí, i és te un... l'agafo massa és molt. És un gran negociador, perquè diu... Bueno, doncs eh, si em deixes fer això, llavors jo... I llavors, eh, sí, sí, em guanya, em guanya amb, amb arguments, en té molts. Massa. En té molts, però bueno. Una persona que apren a negociar val estar agafant criteri, està agafant seguretat, està agafant autoestima, està agafant eh, socials. Val? Vull dir, eh, I això no vol dir que els hi haguem d'ensenyar a data en concret. És com dir, no ens en donarem compte, però hem d'aprendre els adults anar a anar ensenyant a mica en mica, pel seu, la capacitat de madurativa, val? A mica en mica com hem d'anar ensenyant a negociar. Què vol dir això? Que els adults també n'hem d'aprendre. Bueno, vale, Pel que fa a les eines per negociar amb els fills i filles, cadascú ha de trobar les seves pròpies estratègies. Els nostres experts ens donen alguns consells. En primer lloc, la pregunta. La pregunta és una eina bàsica de negociació. La, pre la pregunta és la que ens obre a conèixer a l'altre, el que vol, el que desitja, el que necessita l'altre i el que pensa o el que sent. Uh, la pregunta significa dir tu què necessites per estar bé, jo què necessito per estar bé, a tu com t'agradaria i a mi com m'agradaria, uh, què ens fa falta per, per millorar o per sentir-nos millor, com podríem millorar i sentir-nos millor? Què podríem fer? Com a eines, jo el primer que recomanaria a tots els pares és cuidar el seu estil educatiu, és a dir, procurar tenir un estil educatiu ni autoritari ni permissiu, sinó assertiu o cooperatiu. Per altra banda, basar-nos molt en el diàleg i fer preguntes obertes de manera que ells puguin reflexionar, puguin ampliar la seva consciència. Enfocar-nos més en el que fan bé que en el que fan malament, Enfocar-nos en les solucions en lloc d'en els problemes. Uh, no criticar, no recriminar, a no sermonejar. Eh, no ja t'ho he dit, ja t'ho vaig dir jo, que passaria això. Mm? I, I, en fi, jo penso que si utilitzem el sentit comú, uh, sempre ens anirà bé. Un segon element o eina de negociació uh, és la capacitat d'establir condicions. És a dir, això ho podràs fer quan, això ho podràs fer si, o, d'acord, anem a fer això, però anem a pactar unes condicions per fer-ho. Les condicions són bàsiques, també. I un tercer element és el compromís. Jo penso que en tota bona negociació hi ha un compromís, però no només un compromís de, que, de a què et compromets tu i a què em comprometo jo, sinó si jo et concedeixo o et permeto això que tu vols, si jo t'ofereixo això que desitges i que vols, tu què m'ofereixes a canvi? els límits, tot i que em costi acceptar-los, sé que si ho fa, per... i si ho fa, ho fa per alguna cosa. No ho fa per, ni per fotre'm ni, ni per res, ho fa perquè, perquè vol el millor per mi. Està bé que vingueu la, la televisió perquè així ho diu no? i ho expressa, sí, perquè eh? evidentment això no m'ha dit mai, però me n'alegro molt de sentir-ho. No, no. Està bé que en el fons ho... Jo suposo que nosaltres quan, quan érem fills també ho sabíem, que els pares volien anar el millor per nosaltres i, i no ho feien per fastiguejar. I això et passarà a tu també quan, quan siguis pare i siguis gran, t'hi trobaràs igual. Vull dir que és un tema de temps, només és un tema de temps. Per acabar, us fem algunes recomanacions literàries per aprendre a negociar amb els nostres fills i filles. Qui mana aquí? Els fills necessiten llibertat i autoritat, de Victòria Cardona. Val més educar, consells als pares a favor del sentit comú, de Gregorio Luri. Saber dir no, per què és important dir no als fills, Dasha Phillips. Com abordar els petits i grans conflictes quotidians? Què puc fer? De Miguel Martínez Roca. Fins la setmana que ve,